Vam fer un vídeo amb la ressenya del llibre i de la sèrie, que és a Netflix, de la Catedral del Mar. I avui porto 3 curiositats sobre el temple. La catedral és una església construïda pel poble i per al poble. Mentre que altres esglésies van ser financiades pels nobles, la Catedral del Mar va ser construïda pel veïnat. Els bastajos professionals esmentats al llibre van portar les pedres generosament per la construcció. Com a reconeixement pel treball dur, van ser representats en diverses estructures de l'església. La Catedral del Mar no és una catedral, sinó una basílica. La història del temple està plena d'accidents. El primer va ser un incendi al 1378. Més tard, al 1428, un fort terratrèmol va destruir gran part de l'església. Ja en 1714 i el 1936, altres 2 incendis provocats pels bombardejos de la Guerra de Successió i la Guerra Civil espanyola van amenaçar la seva estructura. Deixa un like i digue'm als comentaris la teva experiència amb la Catedral del Mar. I no t'oblidis de veure la ressenya al YouTube. L'enllaç està a la bio.